Entrevistes 66, tornem al plató de pàgina 66 avui per a parlar per a continuar aquesta ronda d'entrevistes que vam encetar ahir amb tots els portaveus dels partits municipals que tenen representació en el plenari de l'Ajuntament d'Alcoi. Avui és el torn de Quique Ruiz, del Partit Popular. Gràcies per estar així. Gràcies a vosaltres per convidar-me, clar. Queda un any per a aquestes eleccions del 2023, si no recorde mal, el 28 de maig. Queda un anyet i volem parlar de la legislatura, d'aquests 3 anys que han passat aquesta legislatura, que jo no sé com la qualificaries tu, perquè ha sigut, jo diria que estranya, perquè n'hi ha hagut molta cosa per mig que no se l'esperàveu. Com la qualificaries tu, aquesta legislatura? Sí, és evident que la legislatura està condicionada per la pandèmia, però la ciutat venia patint altres pandèmies tan o més importants com la que ens ha provocat la Covid-19, no? I la resposta que hem trobat des de l'administració més propera davant d'aquestes pandèmies no ha sigut la més encertada, no? De fet, com a conclusió, després de 3 anys de legislatura, entenem que ens trobem amb un govern que ha col·lapsat. Després de 11 anys al capdavant de l'Ajuntament, el Partit Socialista ha col·lapsat. Ha col·lapsat a l'hora de donar resposta a les problemàtiques de la ciutat i ha provocat que col·lapse l'Ajuntament i que col·lapse el propi municipi, no? Veiem amb molta preocupació com el govern de la ciutat està prenent decisions d'una forma no consensuada ni amb la resta de grups ni per supost amb els ciutadans, no? És un govern que està governant contra els veïns, que li demanen més participació i li demanen un major manteniment. Està governant en contra dels empresaris que li demanen solucions a la falta de sòl industrial. Està governant contra altres administracions perquè està saltant-se determinacions de conselleries per tal de fer allò que li ve en gana i fins i tot està governant en contra dels tècnics municipals. I ho hem pogut veure amb l'aprovació de l'últim pressupost en contra d'un informe d'intervenció. Per tant, quan veiem que el govern no dona resposta a la problemàtica que estan patint els nostres veïns, ens preocupa. Ens preocupa perquè té unes conseqüències molt directes sobre l'economia d'una ciutat que cada vegada està més en decadència. No fa falta que anem massa lluny per recórrer els carrers i veure quina és la situació de les principals vies comercials de la ciutat. Cada volta n'hi ha menys comerç, conseqüència de la falta d'oportunitats. No podem consentir que cada matí isquen centenars de veïns a treballar a altres municipis. Hem de plantejar alternatives per a que aquesta situació canvie, i canvie d'una forma clara i evident. Té això per aquestes pandèmies que estaven damunt de la taula i unes pandèmies a les que el govern socialista no ha donat una solució i no ha afrontat de la forma que mereixen. Clar, quan la ciutat ja arrastra una sèrie de problemàtiques i es troba davant d'una pandèmia com la que ens ha afectat, la situació és encara més complicada. I quan el trobes en una administració com l'Ajuntament que té una falta de recursos perquè la situació econòmica de l'Ajuntament és molt delicada, t'impedeix prendre decisions que altres ajuntaments han pogut tirar endavant per a corregir els efectes de l'impacte d'aquesta crisi sanitària que es deriva en una crisi econòmica i una crisi social, i l'Ajuntament no ha tingut capacitat econòmica per a donar aquest tipus de resposta. Per tant, entenem que la pandèmia ha influït, efectivament, però la ciutat arrastrava una sèrie de pandèmies, com la situació del centre històric, com l'èxode de joves que per falta d'oportunitats tenen que marxar d'Alcoi, a les quals no estem donant una solució conforme estan demanant els nostres veïns. En aquesta primera intervenció jo crec que has anomenat, jo crec que inclús totes les coses que tenia jo sí que en les que més ha incidit el Partit Popular. Jo començaria per el tema del pressupost. Jo crec que heu sigut dels més crítics en el tema del pressupost. Com ho veieu ara que el pressupost està aprovat?
com veieu la situació? Ho veieu igual? Incidiu en el mateix? No es tracta tant d'una qüestió de pressupost com d'una qüestió de l'estat de salut econòmica de l'Ajuntament. I nosaltres el que vam fer en l'últim debat pressupostari va ser posar damunt de la taula tots els arguments i totes les dades que han pogut anar arreplegant en aquests 3 anys de legislatura per entendre realment quina era la problemàtica de l'Ajuntament. Un Ajuntament que cada vegada executa menys inversions, que tanca els exercicis pressupostaris en resultats negatius, en remanents de tesoreria negatius, és a dir, el resultat d'allò que tinc, restar-li el que dec més el que en deuen i a partir d'ahir és un número negatiu. La situació és complicada, no tenim diners i no executem. Com és possible que si no fem el que toca no tinguem un resultat positiu? Perquè el normal és que si tu no gastes tingues estalvis. L'Ajuntament ni té estalvis ni té diners per a executar. Quin és el problema? El problema és que està destinant els diners que està ingressant via de préstec o de crèdit, en principi per a fer inversions, o està utilitzant aquests diners per a pagar gasto corrent. N'hi ha un exemple molt clar. És a dir, jo necessito un préstec per arreglar-me a casa, però en aquest préstec el que faig és pagar l'aigua, la llum i el gas. Clar, estic gastant més diners i no estic arreglant-me a casa. Això té unes conseqüències. Primera, estem generant un forat en l'Ajuntament d'Alcoi, però té una altra conseqüència, és que tinc a la ciutat per arreglar. Per això n'hi ha projectes per fer des de l'any 2013 per valor de més de 13 milions d'euros, que no paren de ser anuncis, anuncis i anuncis que no acaben executant-se. I la situació en la que es troben els carrers de la ciutat, de la qual estan alertant les pròpies associacions de veïns, no el Partit Popular, sinó els ciutadans que veuen, que paguen els seus impostos i que els carrers estan en unes males condicions, que cada vegada la situació de manteniment de la ciutat és pitjor, que els parcs donen llàstima, especialment els parcs donen llàstima. Aleshores, quan parlem del pressupost, el que estem fent és una radiografia de quina és la situació econòmica d'un ajuntament que està a punt de fer fallida. I el que volíem aprofitar en el debat pressupostari era per donar-li l'oportunitat al govern socialista de que rectificara, de que canviara aquesta política econòmica que està portant a la ruïna a l'Ajuntament i, per desgràcia, també està portant a la ruïna a la nostra ciutat. Quina seria una possible solució a això? Perquè si dieu que hi ha un forat i diguem que cada volta més gran, quina seria la solució per a tapar aquest forat, per a eixir d'ahí? El primer que n'hi ha que fer és fer un pressupost que siga realista, és a dir, no inflar els ingressos que saps que després no vas a tindre. Ajustar els ingressos als gastos i prioritzar els gastos. Aleshores, ajustar aquest pressupost per a evitar que aquest forat vagi fent-se cada vegada més gran, perquè en el moment en què n'hi hagi alguna dificultat per a poder concertar aquesta operació de préstec, vas a tindre problemes perquè en els teus recursos corrents no tens suficients diners per a poder pagar el funcionament corrent de l'administració. Aleshores, el que es tracta és de no tractar d'enganyar a la ciutadania amb uns pressupostos que són ficticis, i no perquè ho diga el Partit Popular, sinó perquè ho diu la interventora, que és una funcionària, una habilitada nacional, que és la tècnica competent de controlar i fiscalitzar l'acció econòmica del govern, i està dient-li que aquests comptes estan per refer. I nosaltres l'únic que li diem era això: anem a refer els comptes, anem a ser sincers, no anem a fer-nos trampes al solitari, perquè les conseqüències poden ser terribles. I quines poden ser les conseqüències? Que per falta de recursos l'Ajuntament deixa de pagar als seus proveïdors. I entenem que no podem posar en risc la continuïtat de centenars d'empreses que treballen per a l'administració local. Has nomenat també el tema de la indústria, al principi, del sòl industrial. Quina solució hi ha així? Perquè jo sempre, quan parlo amb vosaltres, vos dic, diguem que Alcoi ja sabem com és, l'orografia que té, l'espai que té. Quina solució hi ha en aquesta demanda de sòl industrial? Anem a veure. La situació és complexa perquè ha estat parlant-se d'algunes alternatives
per a poder desenvolupar sòl industrial que han acabat desmoronant-se, han col·lapsat. Diem al principi d'aquesta entrevista que el govern ha col·lapsat. I ha col·lapsat en l'economia de l'Ajuntament, que està en un risc de fallida, però també en les possibles solucions per a desenvolupar activitat econòmica. Una de les alternatives era el sòl industrial en pagos, que cada vegada té menys superfície per les dificultats del terreny. Ara estem al voltant de 130.000 metres quadrats. Al mes de desembre vam estar presents en el Congrés d'Àrees Empresarials d'Espanya, un congrés que es va celebrar a Albacete, i quan nosaltres plantejàvem que l'alternativa d'Alcoi per a sòl industrial era una zona de 130.000 metres, els experts en diuen, és que això no és un polígon industrial, això és una parcel·la. És a dir, no podem aspirar a tornar a tindre una potència industrial com la que han tingut històricament en una oferta de 130.000 metres quadrats. El polígon mancomunat, descartat per la Generalitat per el seu elevat cost. És a dir, que ara mateixa no tenim ninguna alternativa, perquè la tercera pota d'aquestes alternatives que plantejava el Partit Socialista era l'ampliació del Santiago Pallà. Quan han vist les Solsides, una altra qüestió que ha col·lapsat, l'estat de les nostres indústries i d'uns terrenys que des de fa 10 anys estan tancats, com és la zona d'accés al Santiago Pallà, que no ha hagut ningun tipus de projecte o d'iniciativa per a poder corregir aquest estat i al final ha acabat col·lapsant damunt de les empreses. Això és el que volem ampliar, aquesta és la zona que volem ampliar, que està donant-nos moltíssims problemes. Aleshores, el que plantegem és que el primer que n'hi ha que fer és aconseguir la unanimitat de l'Ajuntament, en el sentit de llançar un missatge clar als ciutadans. Estem preocupats perquè a dia d'avui no tenim una alternativa real per a poder oferir-li a les empreses que volen continuar en Alcoi i a aquelles empreses que puguen vindre a la nostra ciutat. I de segur que moltes persones que estan veient l'entrevista diuen ja està en la cantinela d'empreses que poden vindre. Nosaltres som conscients de que fa escassament mes i mig una gran empresa logística va estar visitant diferents zones d'Alcoi, perquè tenia interès pel seu punt estratègic d'instal·lar-se en la ciutat com a un node d'operacions entre Alacant i València. I no va poder, òbviament, decidir-se o decantar-se per Alcoi perquè no n'hi havia ninguna opció que li donara la superfície que necessitava. Això no ho podem consentir. Quan això saps que està produint-se, quan saps que n'hi ha empreses que estan marxant-se i empreses molt importants que en els propers mesos anunciaran la seva marxa d'Alcoi, el que hem de fer és posar-se d'acord tots en l'Ajuntament. De quina forma? Anem a localitzar les diferents possibilitats de sòl industrial i totes aquelles que siguen tècnicament i legalment viables, donar-li el màxim suport. No podem entrar en les batalles i en les lluites partidistes de si tu presentes això, jo, simplement perquè m'ho has presentat tu, vaig a dir-te que no. No, anem a deixar que siguin els experts, que siguin els tècnics els que avaluen les diferents possibilitats i que es faça una combinació de superfície, de localització i de compatibilitat en l'entorn i amb el medi ambient. I d'ahí han d'eixir, d'aquesta equació han d'eixir resultats. I aquests resultats són els que hem d'apoyar tots des de l'Ajuntament, perquè no podem consentir que els nostres fills es queden sense oportunitats. I això és el que està passant ara en Alcoi. I no podem contribuir a que la decadència de la ciutat vagi augmentant i nosaltres mirem cap a un altre costat. No és el moment de començar a donar-li aquestes solucions, perquè les alternatives que fins ara ens ha plantejat el Partit Socialista no han funcionat per una qüestió o per l'altra, però estan enfonsant-se i per tant hem de ser responsables i de, sense reprochar. No es tracta de treure pit del que van fer uns o reprochar el que han fet uns altres. El que es tracta és de ser responsables i de mirar cap al futur. Ja està bé de mirar al passat, anem a mirar al futur. Passem dels polígons, de la indústria que està sempre en la zona de fora, passem a dins, al centre d'Alcoi, peatonalització. També jo crec que ha sigut un dels temes en els que heu sigut més crítics. A dia d'avui, com veieu aquesta peatonalització que
ha complit la seva primera fase, està pendent la segona. Quina és la vostra postura davant aquesta peatonalització? Una de les pandèmies que, com deien al principi, patís la ciutat és la situació del centre històric, que no és una qüestió nova. No podem parlar de peatonalització sense contextualitzar. És a dir, al gener de 2020, abans de que esclatara tota la situació de crisi sanitària per la Covid, la borrasca Glòria va posar de manifest l'absoluta desídia durant 10 anys del govern socialista pel que fa al centre. Recordem-ho, inspeccions tècniques d'edificis que no es passaven, cap tipus d'intervenció, i això va tindre unes conseqüències. I és que en gener, a conseqüència de la pluja, va començar a caure cases, amb conseqüències catastròfiques, en danys personals i materials. Davant d'aquesta situació de màxima alerta, d'aquest abandonament del centre històric, calien diverses opcions. Nosaltres pensem que la que corresponia era abordar d'una forma seriosa i professional un projecte integral de recuperació del centre, un projecte que abastira mesures urbanístiques, mesures comercials, mesures paisatgístiques, mesures patrimonials i mesures de peatonalització. En lloc d'abordar un projecte d'aquestes característiques, amb els millors experts que puguem trobar en tota Espanya, la resposta que li dona el govern municipal és posar 2 valles en el cantó El Pinyó i dir que està treballant pel centre perquè el peatonalitza. Quines són les conseqüències? Les conseqüències és el tancament del comerç, les molèsties que ha generat als ciutadans, la dificultat per a que els veïns puguen instal·lar-se en el barri i fins i tot la sensació de tristor i de buit que dona el centre. Nosaltres el que plantegem és una peatonalització alternativa, perquè hem parlat amb experts de Madrid, del País Basc, que han estat ací en Alcoi ajudant-nos a dissenyar un projecte alternatiu de peatonalització i es tiren les mans al cap, perquè no entenen de quina forma s'ha pogut, en un barri deprimit, en un barri amb dificultats com el centre, iniciar o voler iniciar la seva recuperació amb un procés de peatonalització que no té ni peus ni cap, que provoca problemes als veïns, quan en altres municipis, amb un barri més consolidat i amb més ciutadans vivint en aquestes zones, tenen més hores d'accés, per exemple, per a poder accedir a les seues vivendes. Això és municipis que restringeixen als veïns, perquè n'hi ha altres que permeteixen accedir en qualsevol moment. No? Aleshores, quan els tècnics des del punt de vista urbanístic, de mobilitat i fins i tot comercial, estan alertant de que les conseqüències que pot tindre aquest procés poden ser tan nefastes com que acaben de matar el nostre centre, pensem que de forma responsable el que hem de fer és buscar una alternativa. I en això estem treballant, insistisc, amb els millors experts d'Espanya per a donar-li al Alcoi el que necessita. El centre pot ser peatonal? Sí. Pot ser tot el centre peatonal? Entenem que no. Però no som nosaltres els que ho direm, sinó que seran els tècnics amb els que estem comptant de forma consensuada als veïns per a fer un procés que siga ordenat i que responga a un objectiu. I l'objectiu és poder recuperar el centre. Però només amb un procés de peatonalització el centre no va reviure de cap de les maneres. Aleshores, el que plantegem és una alternativa a la peatonalització, però una sèrie de mesures complementàries per a que el nostre centre per fi puga deixar de ser una pandèmia i siga un motiu d'orgull com ha sigut en altres temps. Hem parlat d'alguns temes dels que heu incidit en aquesta legislatura, ara parlem un poc de vosaltres. Quines coses ha fet bé el Partit Popular durant aquests 3 anys de legislatura? És complicat parlar bé d'un mateix, no? Jo estic molt satisfet de l'equip que estem formant en l'Ajuntament d'Alcoi, els meus companys regidors, també amb el secretari, amb tot el personal, i no perquè ho diga el portaveu del Partit Popular, sinó perquè els tècnics de l'Ajuntament diuen que mai han vist una oposició tan professional, amb tanta feina com la que estem fent nosaltres.
Aleshores, preferís basar-me en el que diuen altres de nosaltres que no el que puga dir jo. Jo, personalment, puc parlar molt bé de tots els companys que formem el grup. Pense que amb una oposició seriosa i ferma hem pogut aconseguir qüestions que són importants. Una, molt simbòlica i molt destacable, és que han aconseguit que l'Ajuntament d'Alcoi siga més transparent. Hem hagut d'anar al síndic de greuges moltíssimes ocasions i encara falten moltes millores, però anem a tindre un Ajuntament més transparent del que es vam trobar al principi de la legislatura. Hem aconseguit, parlant del centre, que el govern municipal anara ampliant el procés de destrucció de patrimoni que ha iniciat amb les obres del carrer Sant Francesc. Baix l'excusa d'eixa peatonalització, el que ha fet ha sigut transformar una part molt important d'un centre històric que es ve d'interès cultural i que és conjunt històric artístic. I ho ha fet sense cap tipus de permís per part de la Generalitat Valenciana, de la Conselleria de Cultura. I com que s'ha saltat la legalitat, nosaltres ho hem posat damunt de la taula, perquè el que no volíem és que aquest tipus de materials que són propis d'una urbanització en una platja acaben estant en el cor d'un conjunt històric artístic, com pugui ser el carrer Sant Nicolau o el carrer de Sant Llorenç, que dins del procés de peatonalització en el que estem treballant n'hi ha que transformar urbanísticament, però amb els materials que calen i amb uns criteris que responguen al valor que tenen aquestes trames urbanes i aquests espais de la ciutat. Al llarg d'aquests 3 anys hem aconseguit que el centre de formació turística funcionara d'una forma estable i amb gent. Recordem que va començar en la plaça d'Espanya, en l'oficina de turisme, amb uns cursos que no s'apuntava ningú. I van treballar per a que s'ampliara la informació, per a que es traslladaren també al centre de formació professional de Batoi, i avui en dia estan funcionant amb un bon nombre de participants, perquè estem mantenint aquest seguiment. Si nosaltres no haguérem posat damunt de la taula aquest fet, doncs probablement ara mateix no tindríem cursos de formació turística, conforme passava a principi de la legislatura. És de veres que gràcies al treball que ha fet el Partit Popular he pogut posar damunt de la taula quina era la situació real d'un assumpte tan important com el Pla General d'Ordenació Urbana. Perquè queden encara molts informes per subsanar i molts informes que l'Ajuntament d'Alcoi ha d'emetre, quan així pensàvem que era la Conselleria o la Generalitat la que tenia que donar el vistiplau, sí, però falta molt treball encara dins de l'Ajuntament. I crec que han posat de manifest que no podíem estar mirant a veure què és el que passava en València, sinó que teníem com a Ajuntament aquesta responsabilitat. I això ha fet que, entre d'altres, els empresaris li reclamen al govern que es posi les piles, que és el que toca. Aleshores, altra de les qüestions que podem destacar és el nivell d'execució dels pressupostos participatius, que era mínim a principi de legislatura i a base d'anar fent preguntes en les comissions, d'anar fent denúncies públiques, hem aconseguit que a poc vagin executant-se, perquè l'única forma de que el ciutadà confie en aquest tipus de propostes és que allò que diu acabi fent-se. És a dir, són algunes de les qüestions que hem estat treballant i que pensem que han donat els seus fruits. Parlant de peatonalització, la proposta de no tancar el carrer Sant Nicolau la vam fer nosaltres perquè pensàvem que era una autèntica locura. Una autèntica locura que anava en contra del que diu, per exemple, el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, que deia que baix cap concepte podia tancar-se Sant Nicolau. I volien començar tancant Sant Nicolau. Per això deia que aquest procés de peatonalització ni tenia peus ni tenia cap. No? És a dir, que no es tracta de fer una oposició dura en la crítica, que això és fonamental, sinó també d'aconseguir objectius i de fer propostes. I en aquest sentit crec que podem estar satisfets, fins a cert punt.
perquè òbviament ens agradaria poder ser més contundents i més útils, sobretot en una qüestió que no podem deixar de banda, és en la provisionalitat que avui en dia governa la ciutat. I m'explique, una ciutat com Alcoi no pot tindre caducats i en pròrrogues serveis tan importants com l'àvia, com l'autobús, com d'ací no res el clavegueram, com d'ací no res la brossa, perquè en concret en l'autobús i en l'àvia han sigut contractes de 20 anys. I en 20 anys, 10 dels quals ha governat el Partit Socialista, no ha sigut capaç de donar-li una solució per a poder tindre un servei més modern, a millor preu i de millor qualitat. I ho van denunciar fa 2 anys i crec que van ser prou durs. De què ha servit? Continuem en les mateixes. No s'avança en la renovació d'aquest contracte. És tota una interinitat, és una deixadesa que fa que la ciutat, per desgràcia, col·lapse. T'ha preguntat per què heu fet bé, tinc que preguntar-te per què ha fet mal el Partit Popular. Jo crec que si alguna cosa han fet mal ha sigut el no acabar de centrar alguns dels missatges per a posar de manifest quina era la situació real de l'Ajuntament, no? Això per una part. Després, òbviament, sempre ens agradaria poder estar més presents en la societat, poder estar més encara en el carrer. I crec que tot el que fem bé es converteix en la mesura en la que es pot millorar directament en algo que no acabem de fer bé, no? És a dir, que sempre n'hi ha un marge de millora, no? Crec que, bàsicament, la sensació que té la ciutat és que n'hi ha una alternativa. I això crec que és el que hem aconseguit en estos 3 anys i el que anem a continuar treballant, per a que aquells que encara no ens veuen com a alternativa o que ens puguen tirar encara alguns errors o algunes qüestions que no han fet bé, doncs tenim aquest any per a acabar de demostrar-los que sí, que han vingut a fer feina, que han vingut a treballar per al nostre poble i que n'hi ha molt a fer i que n'hi ha moltes ganes i molta voluntat de fer-ho. Com ha sigut la relació amb les altres forces polítiques? Perquè, clar, aquest plenari és molt divers. Jo crec que és la primera volta que és tan divers, no? Sí, està molt fragmentat i això fa que la variabilitat geomètrica, no? Pues, a l'hora de prendre decisions pues, siga complexa, no? La relació entre els companys és bona, no? La relació entre els companys és bona, no aixina la del govern municipal, perquè des del primer moment en l'Ajuntament el govern va veure que nosaltres érem l'alternativa. I aquesta alternativa, en lloc d'intentar desmuntar-la amb faena, desmuntar-la amb iniciativa, amb lideratge, s'ha intentat desmuntar des de l'insult, des de la desqualificació, des del ninguneig, des de la degradació. I això és una de les qüestions més complexes d'estos 3 anys, no? Veure com tot un govern municipal, en 12 regidors, quasi fregant la majoria absoluta, amb 9 assessors, amb un equip que en teoria hauria de treballar per la ciutat, el que fa és treballar pels seus interessos i intentar desqualificar sempre al contrari, no buscant els consensos, no buscant la cordialitat amb la resta de grups. I això és una qüestió que també contribueix a veure com un govern col·lapsat va a poc derruint-se. A un any d'aquestes eleccions, com veus el panorama a Alcoi? A dia d'avui, com veus que serà? Aquest panorama serà igual, el plenari estarà igualment distribuït en totes aquestes forces polítiques, n'hi haurà més, com ho veus? Va haver una concentració de vot i va haver molt canvi. Va haver molt canvi on el Partit Popular, no tinc cap dubte, va ser la força més votada, sense cap tipus de dubte, i el que hem de treballar és per a consolidar aquesta majoria suficient per a poder governar la ciutat, per a que aquesta majoria ens done per a poder donar-li l'alternativa i el canvi que està demanant aquesta ciutat. Ja per últim, repetiràs en aquest plató d'ací uns mesos? Depèn.
Així sols entrevistem alcaldables. La figura de l'alcaldable és la guinda del pastís. És a dir, quan un partit no té projecte, no té treball darrere, tot va fixat sobre l'alcaldable o sobre el candidat. I el que entenem és que el candidat té que ser la culminació d'un treball que es fa des del grup municipal, però també des d'un partit que és fort, un partit com el Partit Popular d'Alcoi, que ha crescut un 60% en la seva militància en els últims anys, on persones professionals de diferents àmbits estan arrimant-se perquè volen col·laborar amb nosaltres a l'hora de dissenyar aquestes propostes per a transformar i per a aconseguir que la nostra ciutat freni aquest procés de decadència. Quan hi ha aquest treball darrere, insistisc, des d'un partit fort, en convicció i conscient de que té la responsabilitat de governar a partir d'un any, quan tot això està en marxa, el candidat, l'alcaldable, és la guinda que ha de redonir. Ara el que hem de fer és continuar treballant en aquesta alternativa per a aconseguir aquesta majoria suficient per a donar-li una esperança i un futur a aquesta ciutat. Moltíssimes gràcies, Quique Ruiz, per haver estat amb nosaltres. A vosaltres sempre. Ja sabeu, nosaltres estem durant aquests dies en aquesta ronda d'entrevistes als portaveus municipals. Tornarem un altre dia amb més entrevistes 66. Adeu.